I al final he aconseguit fer allò amb el que realment estic disfrutant, juntar creatius, juntar cuiners, nosaltres amb l'experiència industrial que tenim, i a poc estem trobant la fórmula per trobar coses que ens estem passant bé en el moment de crear. Una de les coses que més agraeixo de la col·laboració amb Comas és lo valents que són i que ens deixen en els dissenyadors fer totes aquestes bogeries i portar-ho a la realitat. Per nosaltres la col·laboració és el trinomi de gastronomia, comes i disseny, on tenim disseny, que és la innovació en producte, la gastronomia, conceptes nous i validació de producte, i amb comes, experiència al mercat i una família de professionals. Hace 15 años que trabajo en Comas, hace 5 que salí a la calle como comercial. Al principio tenía mucho miedo, pero todo el mundo me apoyó un montón porque conocía mucho el producto y mucho a los clientes. Se ha mejorado mucho el diseño, todo es mucho más moderno, todo es mucho más versátil, más útil. Per Comas treballem imatges que no et deixin indiferent, imatges que des d'un punt més creatiu comuniquin l'essència de la marca i la funcionalitat dels seus productes.